Estimades i estimats, avui us volem presentar 1001 cares. No. Aquí, si fos Chujitsu, Majitsu, Samsung, bueno, Per dir hora. eso, Ja. però no, massa... Provem. Què passa, benvolguts i benvolgudes? Venim a presentar-vos avui aquí el que serà el millor taller que s'ha fet mai. Es diu... Estem fent una presentació de teatre, no estem presentant el Fulla. Qui fas amb les ulleres? Les ulleres soc jo. I tu? No? Les ulleres? Vale. Vull alguna més vestit, més maco, m'entens? Sí, clar. Més vestit. Benvolguts, benvolgudes, estimats. No. Benvolguts i benvolgudes, estimats i estimades, ara sí. Us presentem 1001 cares d'improvisació teatral. Ara sí, a la Casa Lipau. Ara sí, home, ara sí, ara sí. Què? Ha quedat com soso, no? No sé, doncs això. Que si algú vol venir... No, de ben ens ho passarem. Sí, No, no creus? Sí. Estarà bé. Sí. No, i pencarem, eh? Molt. Però bé, un pencar que és bé, que és Sí, divertit. ho sé bé. Què? Anem preparant? Anem. Vinga.